Èxit absolut en l'edició 2014 del Carnestoltes de Tàrrega, on han participat més de 1.000 inscrits a la rua de comparses i dels quals 800 també han gaudit del sopar del Club Natació, consolidant un relleu organitzatiu encapçalat per l'associació local Agrat. Una de les grans novetats del Carnestoltes d'enguany ha estat la moderníssima Reina Carnestoltes, que ha trencat tots els tòpics masclistes i que ha convidat a la disbauxa desenfrenada a tots els modernets de Tàrrega. De Tàrrega. La Mèssega finalment es retira, que ja ha xupat prou. El Jordi Ramon se l'han petat. El Pujal s'adorma a tot arreu. L'avi del Ponsarnal d'aquí 2 dies estarà jugant al dòmino allà al casal. I l'Estadella, per cert, qui és l'Estadella? Sabeu què? Ja m'hi presentaré jo, que igual que la Perelló, a mi mudar-me i posar les fotos m'agrada molt. Sí! I love Tàrrega! Tàrrega de Tàrrega, una feina! Després del sopar, la festa ha continuat fins a altes hores de la matinada al Mercat Municipal de Tàrrega.